És un honor, com a conseller d'Empresa i Coneixement, expressar el meu suport mitjançant aquest vídeo a la celebració conjunta d'Expoquímia, Equiplast i Eurosurfers el proper mes de setembre. Aquests tres esdeveniments constitueixen la plataforma líder firal de la química aplicada del sud d'Europa. La indústria de la química és clau per Catalunya. Es tracta d'un sector amb una molt llarga tradició a casa nostra que es remunta als inicis de la revolució industrial. Des de llavors s'ha convertit en un dels nostres principals actius i en un sector molt potent, desenvolupat i internacionalitzat. Tant és així que la química és el segon sector productiu més important de l'economia catalana. Estem davant d'un sector de futur en el qual Catalunya té un excel·lent posicionament i que constitueix un element central per fer front als reptes que tenim plantejats, sobretot la sostenibilitat i la digitalització. La voluntat del Govern de Catalunya és seguir donant suport a la transformació del sector i a que les empreses i entitats puguin encarar els nous reptes que es presenten amb més garanties. Per a la consecució d'aquests objectius, iniciatives com la celebració dels salons d'Expoquímia, Equiplast i Eurosurfers juguen un paper molt rellevant. Moltes gràcies.